Hem pensat una campanya comunicativa que juga amb un claim, que és no petis la rebella, no? Perquè és una festa en la que el foc hi té un paper important, la pirotècnia té un paper important, i volem que aquesta celebració sigui una bona festa, que tothom gaudeixi, que tothom s'ho passi bé. Hi ha tota una sèrie d'elements que s'han de tenir en compte per minimitzar els riscos. Per una banda, l'objectiu és que sigui una campanya que pugui arribar a tothom. Hi ha un valor afegit en aquesta campanya, que és que potencia la idea. Nosaltres som una cultura mediterrània que fem moltes festes, que utilitzem molt l'espai públic, i això és un valor, però també necessitem que aquesta utilització a l'espai públic es faci des d'una perspectiva segura i sostenible. La conclusió de tota la campanya, no? I la importància, és a dir, treballar en dos elements: el reforç operatiu, per donar la millor resposta davant dels incidents, però també fer una crida, no? Que és la importància també d'aquesta presentació, una crida a la responsabilitat col·lectiva.